españoles todos. Això era un home de Port Topi que somiava en tenir set gent d'en Fabra i Puig. A mi me parece espeluznante. Però s'endugueren a viure a Guadalajara i entre sobrassades i morcilles fer un embull. Abre sa puerta, cierra sa ventana, ata sa parra, que no muerdi sa baja, allà en la almohada, prepara sa cena, que me'n vaig a acostar, que me'n vaig a acostar. Unidad, convivencia y paz. Volia xerrar com a Terrassa o Saranjassa, Marratxí, Som Mojos, Molinar. Però quan entrava a casa seva s'ofuscava, se posava a desnormalitzar. Coges pescat, dansa rebenada, posa-li jamó, què dius? Sentis mermelada, no deixes fugir, coges a dona encaixar aquell cop amb paciència de santa, enyorant ses ombres de l'avió. I ell des d'un racó que li cantava i anunciava el seu desnormalitzat amor. I descubre el cama i el sujetador, mostra una tata, vull veure espessó, desnuda tan seguida, deja sa pelada. Buenas noches. Es que Baleares tiene, igual que otras comunidades bilingües, esa riqueza, el bilingüismo. Y que Dios nos conceda en ella, a España y a todos nosotros, todo lo que honestamente se puede desear. Desnormalización. Buenas noches.